Sempre és important començar amb victòria, guanyar un títol. Sí que és veritat que no ens podem relaxar, hem de continuar treballant, millorant coses, perquè, com he dit, és nou entrenador i bueno, ens hem plantat algunes coses noves i bueno, hem d'anar agafant les idees, que estic convençut que les agafarem. Ha sigut un partit molt disputat, no? Que bueno, hem tingut la sort de ficar-nos el perdre en el marcador. Sí que és veritat que el Sant Julià ha estat un digne rival, un digne finalista, ens ha ficat les coses molt difícils. Ara a pensar ja en el diumenge, que comença la Lliga un altre cop, i bueno, aquesta setmana preparar ja el primer partit, que és contra l'Ordino. Hemos tenido muchas más ocasiones que ellos, la lástima que no ha podido entrar, y ellos con dos errores nuestros, pues mira, han tenido más efectividad y se han llevado el partido. Han venido muchos jóvenes con muchas ganas y hambre de ganar y de ganar títulos, y espero que siga así, pero bueno, sí que tenemos un buen equipo y esperemos que se refleje durante el año.